aquest vídeo farem uns estiraments al terra i una miqueta de tècnica també. Comencem amb la papallona. Com ja sabeu, amb les cames que simularan les ales, el pit ben recte, l'esquena recta, i un cop hem fet la posició correctament, la farem volar. Amunt i avall, les cames, cada vegada més ràpid. Després farem la tortuga, que serà posar les mans per sota, per aquí agafarem els peus i amb la punta del nas tocarem els peus i aguantem 5 segons. Molt bé. Tornem a la papallona inicial i estirem una cama. I anem cap a la cama, estirada. I aguantem 5 segons. Canviem la cama. Molt bé. Estirem les dues. Les dues igual. L'esquena recta, col·loquem les mans aquí als costats i amb la punta del peu farem punta. Punta. I ara cap a dalt, el flex. Punta, flex. Punta, flex, punta i flex. Aguantem aquí a flex i farem com si fos un llibre. Obrirem el llibre, tanquem el llibre. Obrim el llibre, tanquem el llibre. Obrim el llibre, tanquem el llibre. Obrim el llibre, tanquem el llibre. I el guardem. Ara farem rodones. Rodones. Una, dues, esquena recta, 3, 4 i 5. Molt bé, aguantem en punta, aixequem els braços, agafem aire i quan baixem el traiem. I aguanto. Molt bé. Obro una miqueta només. Igual anem a buscar un peu. I aguantem 5 segons. Molt bé. Tornem a l'inici i a l'altre peu. Molt bé. I al mig. Si baixo una miqueta, però no fem així, estirat. 4 i 5. Molt bé. Obrim una miqueta més. I el mateix. Anem a buscar el peu. Aquesta part ben estirada, que estiri. 4 i 5. Molt bé. Tornem a l'inici. I a l'altre costat. Recolzem aquesta part ben estirada. 4. A l'inici i igual, cap al mig. Si aguanto una mica, aguanto una mica. 4 i 5. Molt bé. I tanquem les cames. Rebotes. Molt bé. Fem boleta. Recollim i descansem. Uns segons. Molt bé. I ens anem a estirar per fer la serp. La serp així estirada, les mans aquí al pit al costat i la serp s'aixecarà. Aixecant el pit. El cul no, el pit només. Les cames ben estirades. I el cap una miqueta cap a dalt. I baixem. Ho fem 5 vegades. Pugem. Baixem. Pugem. Baixem. I 5. Molt bé. I per acabar, la serp es recull cap enrere.